Bé, penso que diumenge tenim, com deia, no? Una setmana amb dos reptes molt importants. Bé, tot un València, una de les millors plantilles, per no dir la millor, amb Avenida i Girona de la Lliga, amb un roster important. Per tant, bueno, intentarem fer un bon partit, evidentment, el que deia abans, no? Ser nosaltres a la pista, ser un equip amb caràcter, competitiu, amb duresa a nivell defensiu, amb molta activitat, i després, bueno, que entre l'ajuda de tota la gent del Palau i tot el que portem nosaltres com a equip, doncs, portar el partit a un final competit i poder tenir les nostres opcions, com ja vam aconseguir l'any passat, doncs portar-nos a la victòria. València, com deia, no? És un roster amb uns noms que només llegint el roster ja fa por, amb jugadors amb molta experiència, amb molt bàsquet a les mans, amb un entrenador també que coneix molt la casa i que està treballant molt bé aquests últims anys. Per tant, més que elles, que són un equip molt potent, és intentar ficar nosaltres a pista tot el que hem preparat. Evidentment que quan més a dalt estiguem és el nostre objectiu, no? No veure'ns en aquestes posicions amb la lliga tan apretada com està. Pas a pas, com et deia, no? Venim del Perón, doncs intentar tornar a ficar a pista doncs, el que dic que es va veure l'últim mes de competició, que si tot això ens dona per guanyar, doncs evidentment que és l'objectiu, però si no, això, ser un equip competitiu per diumenge, quan en València aquí a casa, doncs tornar a fer una bona feina.